Uf, n'hi ha molts, El principal problema que té avui en dia Catalunya és el capitalisme. El capitalisme és com el càncer. Aquest capitalisme que tenim ara és com el càncer, que arriba a menjar-se el seu propi hoste fins que tots moren. Es mor el càncer i es mor l'hoste, no? La persona que el porta. Clar, és la cosa més absurda que puguis tirar-te a la cara, no? L'aigua serà un dels principals problemes que ens portarà al canvi climàtic. Ja ho crec. Però a més, nosaltres tenim un riu i si pugem riu amunt veurem que el benefici de pocs ens porta a la misèria a la majoria. Aleshores, això és una cosa que ens haurem de plantejar. Nosaltres estem pagant amb la depuradora d'Abrera les malifetes d'altres empresaris i d'altres sectors. Aleshores, doncs clar, no hi ha dret. No? Tenint Espanya en contra, si nosaltres podem organitzar unes eleccions a l'Assemblea de Representants del Consell per la República, tenint Espanya en contra, vol dir que hem guanyat.